Sabeu aquelles galetes que fan els anglosaxons per Nadal, que tenen forma de ninotet? Avui els hi posarem el nostre rock and roll fent galetes de mantega. Aquí tenim 100 grams de sucre moret. Farem servir sucre moret perquè li dona un color, queda tot més fosc. Així. Aquí tenim la farina, 250 de farina de força, que l'anirem tamisant i afegim mica en mica perquè no ens faci molts grumolls. A més, fa com neu, fa com Nadal, això, que va nevant. Una mica de pessebre. Ara no us penseu que faré ninotets, eh? No. No hi posaré pas tot el rotllo aquest dels ninotets. Amb ulls, ni decorats, ni aquestes coses. El que m'agrada més d'aquestes galetes és que són super crunchy i, a més, tenen gingebre. Tot i això, nosaltres acabarem fent una cosa especial al final. Necessitem una cullerada gran de gingebre, d'aquest en pols. El gingebre... Aquest en pols és més suau, no té tanta força com un gingebre fresc que acostumem a posar, no pica tant i, sobretot, no és tan fresc. Va molt bé per la pastisseria, el podeu trobar en moltes arbolisteries o botigues d'aquestes on tenen espècies. Així ho barregem tot. Farem una culleradeta de bicarbonat. Posarem un puntet de sal, només un punt. Ja fa un olor espectacular. Farem la forma al mig, allò típic del volcà, i anem a buscar la mantega. I en necessitem 150 grams, que és, doncs, fins a aquesta marca. I que es vagi desfent mica en mica. La mantega amb denominació d'origen protegida a l'Urgell-Cerdanya és una mantega que es produeix amb una matèria prima excel·lent. I aquesta matèria prima excel·lent és la llet de les vaques frisones que campen lliurement i pasturen pels prats de l'Alt Urgell i de la Cerdanya, que són rics amb una flora i una herba fresca que fa que tinguin una llet de primera qualitat. Com podeu veure, és una mantega untuosa i brillant. Aquest color groc pàl·lid s'aconsegueix de forma natural, no du cap mena de colorant artificial. I té un gust molt suau, que s'aconsegueix amb una maduració molt i molt lenta, fins que té un grau òptim d'acidesa. És vàlid per qualsevol tipus d'elaboració, sigui per fer un pastís, per fer galetes, el que us vingui de gust, i fins i tot per untar en el pa i menjar. Un ou. Tirem dins i el batem. Em dic que hi posaríem gingebre. Ja l'hi hem posat, però us tinc una sorpresa. I és que no hi ha caldo, doncs, això, dues tasses. No hi ha, no. No volíeu? No volíeu? Es diu així. El que us vull dir és que hi posarem un extra de gingebre. És aquest d'aquí. És un gingebre confitat, però que no té sucre. I aquest sí que és més rabiós. Aquest, diguéssim, que gingebreja més. I en fem làmines petites. I després de fer les làmines així petites, en fem làmines encara més petites. Ho posarem dins de l'ou. Tot i que no té sucre afegit o que ja té suficient sucre, queda tot com enganxós. I a dins de l'ou se'ns separarà molt millor. Ho batem una mica. Això ja se'ns ha desfet. I ho tirem dins. Ho batem tot, que ens quedi ben esponjós. Posem al mig. I comencem a remenar. Hem d'anar fent la massa aquesta. Un cop ho tenim així tot ben barrejat, agafarem el batedor elèctric i ho acabarem de fer perquè ens quedi una mica més esponjós. I el que fem ara és amassar i deixar reposar 30 minuts. Farem una bola, ho deixarem a dins i ho taparem amb un drap. Simplement això. Al mig, hi posem un drap i 30 minuts de repòs. Vinga, passar la mitja hora. Això ok.
aquí. Tirem una mica de farina. Posem això aquí i estirarem la massa. I mira, saps què farem? Posarem una mica més de gingebre. Per no enfarinar-ho només, si ens queda de mig centímetre la pasta, ens quedarà molt cruixent. I un cop ho tenim així, doncs anirem tallant. Farem dues formes. Aquesta rectangular que tinc aquí, i en farem una de rodona, també. Així aprofitem molt més el... Aprofitarem molt més el... Oh, calla, espera, ara que hi penso... No sé què és més gamberro, si fer-ho o no fer-ho amb això. En faré, com a mínim en faré tres, va. Tirem d'aquí un... Dos... Notareu el crec-crec del sucre. Tres... Molt bé. I ara anem a fer els rectangulars, aprofitant al màxim que puguem tota la pasta. Sempre després podem amassar i fer més. Va, vaig a treure els ninos abans de que se'ns escalfi més, si no, se'ns trencarà tota la pasta. I, de fet, veieu, se m'ha enganxat massa, se m'ha trencat aquest, i amb si aquest el puc treure. Això llavors hem de tornar a estirar i treure, eh? Veus? Ai, ai, ai. Mira, tu, d'aquests sembla que encara en farem bastonets i avall, tu. Vaig a treure, aviam si aquest... Així. Ara sí. I el posaré per aquí. Amb tot això que se m'ha trencat, el que em faré seran uns bastonets així, que no siguin molt, molt gruixuts, perquè si no tampoc ens quedarien cruixents. Els posaré per aquí. I al final de tot punxem una mica i ens l'emportem al forn. A 180 graus, de 15 a 20 minuts. Ja ho tenim. Sobretot, he preparat aquesta reixa perquè quan les traiem d'aquí i les posem a refredar, ara mateix, veieu, són toves. I és interessant que refredin respirant, tant de dalt com de baix. Així ens quedaran ben cruixents. Jo m'hauria d'esperar una mica o encara em cremaré. Vinga, ja són fredes. Anem deixant per aquí. Au, minutet per aquí. I aquestes que són més gruixudes encara no han acabat d'enfosquir-se prou. I aquesta se m'ha trencat. Aquesta per fer el test, ara. I ja ho teniu, ja veieu. Crunchies, amb bona mantega, amb gingebre... Jo no puc esperar més. Mm. Brutal.